lamentem no poder-vos oferir imatges del partit que el Sant Andreu va perdre 3-0 al camp de l'Alcoià. En les pròximes setmanes, a veure si podem solucionar els problemes que tenim en aquest inici a l'hora d'agafar imatges, de rebre les imatges dels partits que juguin en territori del País Valencià. Dit això, parlem de la tercera divisió, que també ja s'ha posat en marxa aquest cap de setmana, sense l'Olot, que ha pujat a segona divisió B, i amb quatre equips provinents de la primera catalana. L'equip que té l'honor de ser el primer líder en la classificació de la tercera, el seu grup cinquè, és el Palamós. En aquesta primera jornada hem vist diversos partits força destacats, per exemple, el que van jugar a l'Europa i el Cornellà, dos dels equips que al juny van lluitar per pujar a segona B. Només 8 minuts va trigar Cristiano a posar al davant un Figueres que es volia continuar fent fort a Vilatenim. Més bon inici impossible per als de Ponsí, però el Palamós no va girar la cara i al voltant de la mitja hora, Chicho va empatar amb una excel·lent rematada de cap. L'empat va de centrals de casa i només els faltava ser castigats amb un penal. Javi Revert el va transformar i va col·locar l'1-2 en el marcador. La garrotada final per al Figueres va arribar a 10 minuts del final. Ivan Díaz, de vaselina, marcava el tercer pel Palamós. El Masnou va anar per feina a la bòbila i en el minut 2 ja s'havia col·locat al davant en el marcador gràcies a una rematada de cap de Pol des de fora de l'àrea. Hi van insistir els del Maresme i Geni, en el 40, va marcar el segon. Tot semblava dat i beneït, però ja en la segona part, José Antonio, lliure de tota marca, va escurçar la diferència. Encara faltava, però, la traca final. En el temps afegit, Quim va saltar més que el porter Fradera i va empatar, tot i que poc s'ho haurien imaginat després del bon inici de l'equip del Masnou. Pablo Querol no va dubtar a assenyalar penal per aquesta entrada a l'àrea local. Gallar no va fallar i el Terrassa va avançar l'equip osonenc. Gallar no en tenia prou i a la mitja hora, a porta buida, va marcar el segon pels terrassencs. Poques opcions li quedaven al Manlleu, però quan faltaven 14 minuts per al final, Manel Sala va escurçar la diferència. L'1-2 pels visitants ja era inamovible. Van haver de passar 46 minuts fins que l'Europa, amb rebots inclosos, es va posar al davant en el marcador amb un gol d'Alberto. Julià, amb un gran xut des del lateral de l'àrea, va superar l'Eva i va empatar el partit. Només faltaven 3 minuts per al final, però en el temps afegit, Javi Lara, de penal, va donar els 3 punts a l'equip de Gràcia. La rapitenca, que la temporada passada va haver d'esperar a la segona volta per guanyar un partit fora de casa, es va endur els 3 punts del camp de la Pobla de Mafumet. Mauri va marcar de falta i Pol Blader va tenir el 0-2 als seus peus. Per al conjunt del Montsià, però, va ser determinant l'actuació del porter Raúl Jiménez davant de les embestides constants del filial grana. Dos dels nouvinguts a la categoria es van estrenar amb una victòria. L'Escou va fer davant del Vilafranca. Armengol va marcar de penal i Albert Virgili va mostrar la seva qualitat en la jugada del 2-0. Va ser molt bonic, però poc productiu, el gol que Pucci va fer per als vilafranquins. L'altre equip que ve de primera catalana i que ja té 3 punts és el Sant Feliuenc. Al Vilassar li van anul·lar aquest gol de Joan Vives. El que sí que va pujar al marcador va ser el que va anotar Bolaños des del punt de penal. Manolo González, tècnic de la Muntanyesa, parla per telèfon. Amb qui? Amb els seus ajudants a la banqueta, ja que ell estava sancionat. L'equip de Nou Barris va veure com el Gavàs avançava en el marcador amb un gol d'Adrià Grau en el minut 50, però la reacció dels groc-i-negres va ser immediata. Al cap de 5 minuts, Roland caçava una pilota dins de l'àrea per fer l'empat. I tot seguit era Nils qui enviava la pilota a l'escaire amb aquesta rematada de cap. Roland va estar a punt de fer el tercer, però el travesser ho va evitar. Una errada del porter de la Gramenet, Juanmi, quan només havien jugat 5 minuts de partit, va permetre a Ernest marcar el primer gol del Rubí. El conjunt vallesà es va assegurar els 3 primers punts amb un segon gol marcat per Zambudio. En el derbi del Baix Llobregat, que es va jugar als Canyars, es van veure 4 gols. El Sant Boià va obrir la llauna amb un gol d'Urbano. Just abans d'arribar al descans, Johnny igualava el marcador per als locals. El Castelldefels, però, va haver de tornar a remar contracorrent a la segona part, ja que Jordi Martínez no va desaprofitar una pena màxima. En el minut 66, aquest gol de Cano va suposar l'empat definitiu.